una pregunta ja és en relació a les obres RCR, que hi ha escampades per tot Olot i Rodalies. Ens ha arribat de que les persones quan fan fotografies se'ls avisa de que se'ls hi pot cobrar una taxa de 4 euros per drets d'autor per part dels arquitectes. Són obres públiques, en aquest cas potser això no hauria de ser. Ja no és pas el primer cop que ens arriba, i a més que tot ja ens ho poden aclarir. No en tenia ni idea, això de les fotografies dels drets d'autors dels arquitectes, ja ho preguntaré, senyora Roca, la veritat és la primera vegada que ho sento dir, però no entenc gaire com poden demanar quan fan una fotografia, qui els hi demana 4 euros? Els hi demanen pel carrer o els hi demanen com ho... Ja ho preguntaré i en tot cas ho aclariré una mica més i li diré.